l'aprovació del pla d'actuació davant de casos de tracte per a l'explotació sexual a la ciutat de València. Concretament, el nom és Protocol d'Intervenció amb Víctimes de Tràfic de Persones per a l'Explotació Sexual a la Ciutat de València. Este pla d'actuació és fruit del treball d'un any de la Coordinadora per a la Inclusió de Persones en Situació de Prostitució i Tracte, que crearem l'any 2016, on estan implicades moltíssimes institucions, moltíssimes entitats. Dintre de l'Ajuntament hi ha 6 regidories que estan treballant en aquest tema, la Regidoria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, la de Serveis Socials, la d'Inserció Sociolaboral, la de Cooperació al Desenvolupament i Migració, Seguretat Ciutadana, Ocupació, més Delegació de Govern, Conselleria, Fiscalia, Policia Nacional, evidentment, totes les forces i coses de seguretat, Fundació Valenciana Pacte per l'Ocupació, moltíssimes entitats socials que treballen en dones en prostitució i, per descomptat, els diferents grups polítics municipals. Els objectius d'aquest pla d'actuació són 3 fonamentals. El primer, millorar la intervenció a l'hora de detectar, identificar, derivar, assistir i protegir a les víctimes d'explotació sexual a la ciutat de València. La gran majoria d'aquestes víctimes, evidentment, són dones i xiquetes. El segon objectiu, millorar la coordinació entre totes les institucions i definir els mecanismes de relació que han de tindre per a fer efectiva la seva tasca. I sobretot un tercer objectiu molt important, que és la col·laboració amb les organitzacions, perquè al final són les organitzacions i entitats les que treballen en dones en prostitució, són la primera via d'entrada per a fer detecció, més enllà de les actuacions policials, evidentment, de la Policia Nacional, que fa les seues redades i els seus operatius, però les entitats són molt importants a l'hora de detectar i posar en comunicació aquestes situacions. Dir que demà, justament demà, dia 23 de setembre, és el Dia Internacional contra l'Explotació Sexual i el Tràfic de Dones i Xiquetes, i el Govern de la Nau, l'Ajuntament de València, vol visibilitzar aquesta dramàtica realitat. Posarem una pancarta, que així teniu el model de com serà aquesta pancarta, per a visibilitzar una realitat que a hores d'ara encara està molt, molt amagada i estem parlant veritablement de l'esclavitud més gran que hi ha al segle XXI, que genera un negoci impressionant i segons dades de l'ONU, a l'estat espanyol el 90% de les dones en prostitució són víctimes de tracte, estan en màfies, arriben al nostre país en màfies. Espanya també és un dels països que més dones i xiquetes en aquesta situació rep de tota Europa. I cada any són detectats 12.000 casos a l'estat espanyol. És a dir, si són detectats 12.000, vol dir que n'hi ha milers i milers de casos que encara no podem arribar a detectar. Hoy una de las cuestiones que ha aprobado la Junta de Gobierno local es un procedimiento de emergencia para poder así contratar chalecos antibala y anticorte para los agentes de la ciudad de Valencia. En el año 2015, cuando este gobierno llegó, había 220 chalecos, muchos, por cierto, en una situación ya un poco deteriorada, para los casi 1.600 agentes que tenía esta ciudad. Durante estos dos últimos años hemos hecho la compra de 160 chalecos, lo que nos sitúa en este momento en 380 chalecos. Esto nos permite en este momento que los agentes que llamamos que están en intervención, es decir, que están patrullando directamente en la calle o que son requeridos a una llamada del 092, dispongan de un chaleco. Es cierto que, como estábamos en alerta 4, también desde hace unos años, por eso cada año hemos ido comprando, insisto, en torno a esos 80 chalecos cada año, que cuestan entre 600 y 700 euros, porque además tenemos el mejor modelo que se vende en este momento. Dada la situación de alerta 4, el nivel de riesgo alto o extremo que tenemos en este momento, y ya que en la Junta de Seguridad de la Comunidad Valenciana y en la Junta de Seguridad Local, que se reunió el pasado día 5, acordamos que los ayuntamientos nos teníamos que hacer ese esfuerzo, y así lo creímos desde el Ayuntamiento de Valencia, para que todos los agentes que estén operativos, no solo los de intervención, tengan un chaleco a su disposición. Así es que esta Junta de Gobierno hoy
lo que ha hecho es aprobar por este procedimiento de emergencia, que lo que nos va a permitir es que en un muy breve espacio de tiempo, más rápido que el de una contratación normal, con un crédito que hemos dispuesto de 380.000 euros de la última modificación de créditos que aprobamos en el pleno anterior, nos permitan comprar en torno a 500 chalecos más para que, como decía, insisto, todos los agentes y todas las agentes que estén operativos cualquier día de la semana tengan un chaleco para su protección.